En la descarregada del mes de febrer que es va fer en el pavelló de Sant Dalmai, s'hi van veure uns personatges una mica estrafolaris. Es passejaven entre els brocanters i semblaven preocupats per alguna cosa. Preguntaven: on és la Deleta? Heu vist la Deleta? Ah, l'he vist per allà, va dir un noi. I la setmana següent, la Deleta es va passejar per les botigues i altres indrets de Vilobí. Repartia unes invitacions que ens convidava a un bon mut. I el diumenge 20 es va fer el vermut de la Deleta. Aquest vermut va servir per explicar a tothom el projecte que s'estava gestant sobre la llegenda d'aquesta anomenada Deleta. Es van exposar els diferents tallers per tal que la gent que volgués s'animés a participar en la creació de l'espectacle. L'endemà mateix, un grup de músics es van tancar tot un matí per gravar les músiques que havien preparat. Aquestes músiques ens havien de servir per inventar i crear les coreografies i poder assajar les danses de l'espectacle. En Marcel va fer una sessió molt divertida a Can Sagrera amb els nens i nenes de 4, 5è i 6è. Per donar a conèixer el flabiol. I la Mercè no li va faltar temps per posar-s'hi de seguida a ensenyar a fer les primeres notes a tothom qui ho volia aprendre. En Marcel va fer-hi els retocs finals al cap d'uns mesos. I mans a l'obra, els i les pencaires, des de finals de març, van anar construint tot el necessari. En Pau Fernández, que venia de Barcelona, ens donava les directrius i ens encomanava el seu entusiasme. Ens donava seguretat i ens deia que segur que tot sortiria bé. I un altre grupet de gent, encara que no es vegin, estava també treballant de valent a l'ombra. Buscaven informació, escrivien els textos, les lletres de les cançons i tot el que ens feia falta. En Bernat i la Mariona Grau van transmetre el seu saber per formar els Grauses. Venien de la Falera gironina. El pare Grau tampoc no hi va faltar. Tots tres sempre van trobar un raconet de la seva agenda per venir des de Girona a Vilobí a fer costat als Grauses. L'última setmana de juny, tal com estava previst des del mes de març, es va portar a terme un intensiu per poder muntar les coreografies i les danses. La Núria Franquet va saber convertir en espigues dansaires tota una colla de noies que amb una gran disposició es van posar a dansar com si ho haguessin fet tota la vida. Colla de nens i nenes es van saber convertir en espiguetes que en pocs dies van aprendre a ballar la seva dansa. Des de primers de juliol, una colla de percussionistes es van trobar cada diumenge a la tarda amb l'Aniol per aprendre els ritmes que acompanyarien a la Deleta el dia de l'espectacle. I ja només faltaven les dones d'aigua, que en pocs dies d'aquest mes d'agost, junt amb la Núria, han muntat la seva dansa de les dones d'aigua. I ara només falta juntar-ho tot per poder sortir el dia 9 de setembre a la plaça per presentar-vos la creació de la nova llegenda de Vilobí, el clam de la Deleta.